El fet que no existeixi una urgència d'una data concreta per inaugurar el bar-restaurant del Montsacopa afavoreix que les obres, quan estiguin acabades, hagin contemplat tot l'espai i l'hagin millorat, no només el bar-restaurant pròpiament, sinó que també la part exterior, el fortí i la muralla, així com el camí. És per això que la Junta de Govern ha aprovat una modificació del contracte d'uns 15.000 euros que serviran per acabar les modificacions de la il·luminació i mobiliari, a més de l'exterior del bar-restaurant. Projecte, el que és el bar i la part de restaurant està finalitzada, queden un parell de serrells, però sí que un cop hem vist doncs, que les obres s'acabaven, ens ha semblat interessant poder també arranjar tota la zona dels entorns, els exteriors, que també doncs, estaven molt malmesos, molt deixats, de feia molts anys, i ens semblava que també era una bona oportunitat arreglar-ho. I això és el que ha condicionat doncs, que puguem allargar una mica aquesta inauguració. L'altra modificació del crèdit es portarà al ple d'avui amb la intenció que s'aprovi un augment de 12.000 euros per arranjar els entorns, el patrimoni. Es tracta d'un cost addicional no previst al projecte i que implica un retard en la inauguració prevista pel proper 6 d'octubre.